l'Ajuntament de Barcelona porta anys exterminant coloms amb diners públics sense aconseguir controlar la seva població. Voluntaris i voluntàries de l'associació Corazón de Paloma treuen a la llum els problemes econòmics, ecològics i ètics que comporta el mètode utilitzat per massacrar aquests animals. És una mena de llegenda urbana que va dient a la gent i la gent s'ho van transmet de pares a fills. La llegenda urbana consisteix en que un animal en llibertat te pot provocar algunes malalties que serien impossibles que et provoqués. Estant al carrer en contacte amb un animal és impossible que l'animal te transmeteixi res. Tenim una població d'1.600.000 persones aproximadament i es produeixen unes 200 queixes sobre coloms. Llavors, donat a aquestes 200 queixes, s'han de controlar els coloms a Barcelona. I això va començar més o menys quan van començar les Olimpiades. Es va fer un cens de la població de coloms de Barcelona i hi havia 180 i pico mil coloms. És una dada esfereïdora, donat que el primer cens que conserva de Barcelona són 70 i pico mil. Això vol dir un augment supersalvatge. Quan vam veure que hi havia 180 i pico mil coloms, que considerem que és un cens una mica exagerat, segons moltes fonts biològiques ens han dit que és una mica exagerat, es van dedicar a exterminar-los de 15.000 en 15.000. Això va durar fins a l'any 2007, em sembla, una cosa així. Llavors es va fer un altre cens on se considerava a veure qui havia sigut un èxit la captura de coloms massiva durant tots aquests anys. Es va determinar que a Barcelona hi havia 286.000. Això vol dir un augment de coloms de 100.000 exemplars respecte a capturar-los cada any uns 15.000 exemplars per any. Segons aquest informe, per mantenir una població estable amb aquesta pedazo de població que tenim a Barcelona, feia falta exterminar 77.000, el qual a 1,98 € que costa exterminar cada colom, nos situem en unes xifres insostenibles. Lluny de corregir aquesta situació, el que han fet és simplement incrementar el número en 41.000 coloms. Segons informes que han sortit a la premsa últimament, per exterminar 28.000 coloms han fet servir 60.000 euros. Això vol dir que no sabem si ha pujat una mica el preu. Si fem el càlcul d'uns 600.000 coloms que porten exterminats en 18 anys i multipliqueu per 1,98 a casa fent la compta de la vella, us donareu compte de lo sostenible que és aquest mètode. Diverses empreses d'extermini el que fan és tirar menjar als coloms i durant una setmana aquests animals s'acostumen a anar a menjar sempre a aquell lloc. Utilitzen com una mena de catapulta que surt una red i aleshores quan estan totes menjant en un mateix lloc és quan la llancen i aleshores les agafen a totes. Durant la captura perden plomes, tenen estrès, angoixa, i aleshores després de capturar-les, les agafen, les fiquen en caixoneres de 50 en 50, li posen un gas, el CO2, un gas es tanca i aleshores durant 4 minuts aquests animals estan sotmesos a convulsions, a mals de caps, cops a l'oïda imaginari, vòmits, fatal. I hi ha alguns animals que moren, alguns coloms que moren i hi ha alguns que no. I aleshores, a continuació el que fan és incinerar-les. L'extermini no és eficaç perquè quan se provoca un buit de la població de coloms, immediatament aquests, com a éssers intel·ligents, el que fan és omplir-lo. I se suposa que en 6 mesos ja han recomposat tota la població. Són éssers molt intel·ligents. A part entre els còrvids i els mamífers, com els dofins, els monos i els còrvids, com les cornejas, són dels pocs animals que es poden reconèixer amb un mirall. El ser humà tarda molt més temps i el colom en un any ja es reconeix. Tenim un animal que té una visió molt sofisticada, tenim un animal que reconeix cares humanes, tenim un animal que resol problemes. Quan estem veient l'extermini al carrer només estem veient l'extermini dels coloms que veiem que s'emporten en la red. Però el que provoca la captura dels coloms a l'època de cria és que hi hagi molta gent que es trobi petits coloms abandonats.
salten del niu desesperats perquè no tenen què menjar i no tenen més remei que volar quan no tenen plomes. Això provoca que, a part dels 600 i pico mil coloms que ja portem exterminats a Barcelona, que es diu ràpid, no podem calcular les víctimes col·laterals d'aquesta matança. En diversos municipis de Barcelona s'està fent, com a Cardedeu, a Molins de Rei i a Sant Cugat. Consisteix en una mena de dispensadors que van amb energia solar, per tant és sostenible pel medi ambient, i va dispersant el que és menjar, blat de moro, que està recobert amb una substància que es diu garbacina. Aleshores, això el que fa és que durant un temps els coloms estan esterilitzats, vull dir que no poden fecundar l'ou. Més o menys en 5 anys la població es redueix un 80%.